Hola! Estic anant a una casa paranormal a veure si veig fantasmes o el que sigui, perquè els d'Obrim Fil, que són molt macos, m'han liat. I ara tinc una mica de dubtes de si realment vull fer-ho o no vull fer-ho. Però bueno, mira, ja estic en el cotxe i no me dejan salir. Adéu, fins aviat! T'agrada passar por? No està malament, però sóc una mica cagada, no et mentiré. Que t'agrada mirar pel·lis de por? M'encanta, m'encanta. Però clar, una cosa és des del sofà i l'altra és viure-ho. Ma mare m'ha donat una aigua protectora. Jo m'ho fico per si en casa en vols. Posa, posa. No sé com acabarem. Más prevenir que curar-nos. Hola. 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 José i Què Sílvia, tal? no? Sí. Per què ens heu citat en aquesta casa? Què té? Hem tingut el que es podria dir una possessió d'un objecte, en aquest cas d'una nina. L'entitat que posseix un objecte és una entitat negativa. Podríem dir que hi ha hagut activitat demoníaca dintre del propi habitatge. Mireu, aquí està la nina. Com es mogui aquesta nina, tenim un problema, Perquè jo me cago encima, vamos. Doncs intentarem fer ara una sessió d'espiritisme. En aquest cas, si participa... No, jo no participo. Vale, doncs en aquest cas seríem 2 persones. Jo, mira, la primera vegada per mirar, després si d'esto, poder un altre dia, però avui no, no. Bueno, llavors ens hi posarem. Dintre d'aquesta casa hi ha alguna entitat que sigui demoníaca? Sí. Podries fer algun tipus de manifestació per demostrar-nos que ets aquí? Sí. Això ho està fent algú? Això ho està fent algú? Què hi ha aquí? Vale, estic en aquesta saleta que, bueno, aquí diu que han fet rituals satànics. Me cago en... la sombra! Vale. Fa iuiu, és que no us mentiré, Fa molt iuiu. Et pots manifestar? Us ho juro que sí! Us ho juro ara sí, A veure, adéu, jo me'n vaig. Mira, això és una sessió d'aïllament, nosaltres a vegades ho fem, i llavors, doncs, molta gent, experimenta coses diferents. Vale. Qui ets? Hem vingut a escoltar-te. Ho esteu escoltant? Què és això? Què és això? Ho has escoltat, Nadine? Sí. Què és això? El què? Ho sentiu? Ho has sentit? Ara. Mira. Sí. Mare meva. Anem. Sí. Ho heu escoltat o no? Jo ho he escoltat. Jo no vull.